I la Guàrdia Civil investiga les causes d'un incendi que s'ha declarat avui a l'església del convent de les monges concepcionistes de Sineu. El foc ha danyat una imatge del Sant Crist del segle XVII i un sagrari del segle XVI d'alt valor històric. Tot apunta que l'incendi s'ha iniciat quan un canelobre ha caigut damunt una estora per causes que ara s'investiguen. Diversos representants del Bisbat de Mallorca s'han desplaçat al convent per valorar els danys que hi ha hagut. Per el que sabem, s'estan fent investigacions per aclarir quina ha estat la causa de l'incendi. Hi ha una palangana allà on posaven espelmetes i la meva hipòtesi és que pensen si qualcú ha volgut robar el caixó o si ha estat un acte una mica indiscriminat de tomar la palangana aquesta de les espelmetes i s'ha causat l'incendi.